34 dels 45 coordinadors varen firmar un document davant els jutjats eximint de qualsevol responsabilitat en aquests professionals per una decisió precipitada, improvisada i imposada des del Consolat de Mar. Senyora Armengol, quan han conegut que s'han perdut 26.000 cites i que s'ha disparat la llista d'espera d'atenció primària, segueix considerant que tot funciona amb normalitat? Sí, gràcies, senyora presidenta. Senyora Armengol, ha perdut una altra oportunitat per mostrar-se humil i per rectificar. No tot ho fan bé, senyora Armengol. Depenen les formes, a vostè i el seu govern. I després d'escoltar el que hem escoltat avui a la Conselleria de Salut, n'hi ha moltes de coses per rectificar. Accessibilitat. Vostè creu que són més accessibles si s'han perdut 26.000 cites a l'atenció primària? O si els metges deixen d'atendre al matí per poder atendre a les hores baixes? O si s'han d'esperar 15 dies per poder anar a un metge de capçalera? És això accessibilitat? Ha tornat a posar l'exemple de pediatria. Sap que a la part forana, quan dus un nin en el centre de salut, només tens un 17% de possibilitat que t'atengui un pediatre? Ho sap, senyora Armengol? Els professionals diuen que se senten abandonats per aquest govern, que no els escolta. Miri, senyora Armengol, jo crec que després del que hem escoltat avui de la gestió de la Conselleria de Salut, en el final li anirà bé el mandat parlamentari per cessar l'home de la consellera i tornar una mica de dignitat en aquesta conselleria. Senyora Armengol, de veres, deixi l'orgull, deixi la soberbia. Vostès, malament li costi de creure, també s'equivoquen. I en salut no ho estan fent bé, senyora Armengol. És de temps a rectificar. Rectifiqui pel bé d'aquestes persones i li tornaré a demanar 5 vegades més si fa falta, fins que no mos digui la veritat, fins que no reconegui que s'estan equivocant, perquè el que estem veient en aquest ple d'avui és un déjà vu. Tornem a xerrar de Cotassa, tornem a xerrar de les cabres del Vedrà i tornem a xerrar de que passa a atenció primària. Senyora Armengol, no tot ho fan bé, ja ho sabem, que vostès no fan retalls, vostès fan mesures d'eficiència, vostès fins i tot no maten les cabres, vostès gestionen, i ara també resultarà que el 17% de que t'atengui un pediatre es fer més accessibles per a les mares poder dur el seu fill al metge. Senyora Armengol, rectifiqui.